ara sí, amb tots vostès, Joan Úbeda. Bueno, moltes gràcies. Jo crec que a l'Àlex li ha tocat fer una cosa una mica dura, que és que ha d'explicar una cosa que és complicada de Ferragosa, que és l'application, el programa i no sé què. O sigui, l'Àlex ha pintat una noia molt lletja. I jo us vinc a dir, oye, serà fea, però és la pubilla. Tiene pasta i som productors. O sigui que vamos a fer una estratègia per llevar-nos a la pubilla. Perquè jo us puc dir, o sigui, el títol d'aquest PowerPoint no es veu, però aquest PowerPoint, en el meu ordinador, es diu Media, Media 314, Loves Media. Perquè és una bonita història d'amor, però hay que ligar-se a la xica. Bueno, doncs anem a veure com ens ha de fer. Llavors jo he estructurat la meva presentació en tres parts. La primera és l'historial, que sapigueu bueno, per què parlo, perquè l'Àlex m'ha convidat a parlar d'això. Llavors el primer documental que vam fer, que va tenir suport de Media Distribució, ja fa 10 anys, ja fa un ratet d'això, va ser Dimensió Dalí, que és un documental de 52 minuts per televisió, que va tenir aquest pla de finançament. És un pla de finançament de fa 10 anys, ja ara els plans de finançament no són així. D'entrada, nosaltres no invertiríem 25.000 euros, si ja us ho puc dir. I TV3 no posaria 72.000, també no s'ho pot dir. Però en aquella època es podia. Bé, és un documental que va tenir un suport molt important de Televisió de Catalunya, nosaltres vam invertir una part important de diners també, i llavors va tenir la Fundació Dalí, que va entrar com a coproductor, en portant els drets, l'Institut Ramon Llull, l'ICIC, i el que és important des del punt de vista de Media és que hi havia Televisió Espanyola, en aquell cas era Televisió Espanyola Temàticos, que era una cosa que ja no existeix, que era l'època en què això era un tipus de canal que emetia per satèl·lit, però que era diferent de Televisió Espanyola Terrestre. Abro, que és una televisió petita d'Holanda, però que és molt activa en el camp dels documentals d'art, que és el que això era, i que van fer una precompra. La televisió de Finlàndia, la Wiley, la Jenny Westergaard, que va ser la primera persona que va confiar en nosaltres en aquest projecte. I després hi havia la televisió belga, la RTBF. I llavors Media Distribució ens va atorgar l'ajut a tope, o sigui, 20% d'ajut, que són aquests 65.000 euros que complementaven el pressupost. Vol dir que 65.000 euros és una xifra ja respectable, i per tant aquest va ser el primer cas. Aquí tenia 5 teles, no? Tenia TV3, TVE, Abro, YLI i RTBF, però tenia 6 llengües perquè la YLI emet amb el canal aquest, la FST. O sigui, FST, bueno, YLI no sé el que vol dir Televisió de Catalunya, però a Finlàndia, eh? O sigui, Televisió de Finlàndia, deu ser Finnish Broadcasting Corporation en finès, i FST és perquè és la versió sueca, o sigui, ells emeten per una minoria sueca que hi ha a Finlàndia, per tant emeten en dues llengües, i per tant tenim més llengües que teles. I la distribució la feia F4 Film, que era una companyia petiteta, independent, però molt activa en aquella època, perquè la meva estratègia sempre és anar amb un distribuïdor extern quan presento un projecte de Media Distribució. Tot i que Media 314, sabeu que forma part del grup Media Pro, que és un grup, bueno, petit, pequeñito grup que hi ha per ahí, que entre altres coses que fa, té una empresa de distribució. Llavors, quan un projecte normal, per defecte jo el distribueixo a través de la distribuïdora del grup, però quan un projecte el presento a Media Distribució, li dic que el grup, doncs este no, aquest no el porta la distribuïdora, i també els dic que les teves, ni vosaltres, perquè busquem un distribuïdor que sigui el millor distribuïdor per aquell projecte en el mercat. De manera que això maximitzi les possibilitats de fer punts, perquè això dels punts, que ha explicat l'Àlex, això es juga així i has d'anar, després veurem com, has d'anar a fer el màxim possible en tots els apartats. Per tant, si tens un distribuïdor que tothom reconeixerà que és idoni per aquell projecte, és millor. Després va venir la Compliance a comprar, que ja vam fer dues versions, de 75 i 52 minuts, i aquí el pla de finançament ja era una mica més com els d'ara, una mica més robust també. Nosaltres vam fer una inversió petiteta per completar, ja hi havia 40.000 euros de Televisió de Catalunya, 51.600 de Televisió Espanyola entre aportació en caix i aportació en material d'arxiu. Art de França se soltó uns 150.000, que és el que fan normalment. Llavors hi havia la TCR, que és de Suïssa, l'altre cop la YLI,
la tele de Noruega, TG4, que és un canal petitet d'Irlanda que emet en gaèlic, la SBS australiana, que emet en anglès, i la RDBF, que emet en francès. Hi havia un ajut de l'IFIC, teníem ja Media Development, perquè això entra dintre un pack de Slate que teníem en aquell moment, i tenim 62.000 euros d'ajut de Media, que aquest matí, bueno, ahir a les 3 de la matinada, quan estava fent això, vaig pensar, hòstia, que raro, vam demanar el 16-24% quan podíem demanar el 20%? Seré tonto, però no tanto. O sigui, compro MediaMarkt, jo no soy tonto. I després resulta que ara, pensant, ara, mentre tu ho explicaves, esclar, en aquí no entra, el development no és elegible, per tant, la subvenció no em podia, el 20% elegible no incluïa la subvenció i no incluïa el 7% de producers fee. Per tant, el fet de que en el còmput final del pla de finançament arribis només al 16%, en aquest cas té que veure amb que hi ha una part que no és elegible. O sigui que els tres de matinada estan pensant com pot ser que terminéssim tan poc? I no és que terminéssim tan poc, és que després globalment hi ha una part que no és elegible. I aquest és el que estem acabant ara en les mescles i de l'igual, la tragèdia electrònica, que s'estrenarà ben aviat al Docs Barcelona i es passarà per Televisió Espanyola el dia 1. Que això tenim versions de 90, de 52, de 52 i de 46, o sigui que estem molt contents fent 35 versions. I bueno, espera, deixem que aquí tenia 9 teles i 10 llengües i un distribuïdor ad hoc. Clar, aquí era un dossier bastant imbatible i a més em sembla que l'Àlex m'ho confirmarà, però sembla que va ser el dossier més puntuat d'aquella convocatòria, o sigui, vam ser el number one de la promoció, que això te sirve per estar content de dir-lo en aquests casos, no és que et doni res més, no tenen més dinero, però bueno. I teníem un distribuïdor que era Zodiac, que a veure, amb conquestes no són tan llargues, quan jo vaig començar a parlar amb el distribuïdor aquest distribuïdor no es deia Zodiac, es deia Marató, no té la imatge, no me'n recordo. Però en el procés els van anar comprant i els van anar comprant i al final es deia Zodiac Entertainment. Que dius, què fa una companyia que es diu Zodiac Entertainment distribuint un documental? Però era perquè jo havia pactat amb un distribuïdor, amb una persona que la seva empresa l'havien anat comprant altres. I de fet Zodiac ha fet una molt bona feina, o sigui, Zodiac ha generat vendes per valor de 60 o 70 mil euros amb llicències amb aquest documental, vull dir que la feina l'han fet molt bé. Llavors aquí tinc 9 teles i 14 llengües. Perquè aquí ha entrat Al Jazeera. Aquí tinc... clar, perdoneu una cosa. Aquí, aquest pla de finançament, aquest pla de finançament que us ensenyo és el pla de finançament de com va acabar sent la cosa. Perquè jo tenia un coproductor francès que entremig va fer fallida. I això va ser un pequeño problema de recorrido que vam aconseguir solventar, però que va posar la producció en perill en un moment determinat, però vam aconseguir solventar-ho, i per això aquí no apareix un coproductor francès i apareix Arte com si l'hagués tingut jo. Arte va venir de la mà del coproductor francès, quan el coproductor francès va fer fallida, jo vaig assumir els deutes, els deures i les obligacions del contracte, o sigui, els drets i els deures del contracte que ell tenia amb Arte. O sigui, em vaig subrogar el contracte d'Arte abans que patés l'empresa. I llavors per això no apareix aquí un coproductor francès. En aquest cas sí que hi ha un coproductor francès, que a més és una verdadera coproducció, que hem gestionat la producció a mitges, estem gestionant la producció a mitges, perquè encara ens queda un ratito de baile. Llavors aquí hi ha TV3, hi ha Televisió Espanyola, Arte France, que aquesta vegada, com que això són 90 minuts, ha posat més diners encara, i ha posat 210.000 euros. Al Jazeera English, que Al Jazeera English vol dir que és en anglès, però que és en àrab, que és en turc, que és en serbi i en croat. Per això tinc tantes llengües, que això compta. Això de les llengües compta en el moment de fer punts. La televisió de Suïssa, altre cop YLE, amb les dues llengües, en finès i en suec, però també tinc SBT, els suecs, o sigui que en aquest sentit ja està cobert. Altre cop TG4, Lichtpunt, que és una tele belga petiteta, i llavors els francesos, com que viuen en una galàxia no molt lejana, però bastant apabullante, a part de lo d'Arte, tenen 55.000 euros o 51.000 euros del CNC, 10.000 de la Profilet, etc. Hi ha un mínim garantit que ha posat el distribuïdor, que aquí posa Zodiac Rights i en realitat és Arte, perquè pel camí el distribuïdor ha canviat. Però això del mínim garantit també solia afegir punts, ara no sé els detalls de la convocatòria actual, però si tens un distribuïdor que a més et dona un mínim garantit és puntos màxims. I aquí també teníem Media Development i ens han donat, hem aconseguit 97.000 euros d'ajut, que és també el que venen al 17% per això mateix, perquè no, la part de desenvolupament no està computada.
Total, que com veieu, pues, Mèdia és un bon partit. Eh? O sigui, que la primera conclusió, aquest és un bitllet molt interessant que no intenteu fer circular perquè crec que no us l'acceptaran. Eh? És un bitllet de 30 euros que no s'ha de salir. Mèdia de Tibirotàstic o Mèdia de Difusió és un ajut molt bo, però que s'ha d'aconseguir. O sigui, com ho pilles a la xica? I llavors aquí ve la segona part, de com es fa la sol·licitud. Llavors, hòstia, té pinta de ser complicat, té pinta de ser farragós, és complicat, és llarg, és una feinada. Hòstia, què fem, no? Bueno, hi ha una recepta. La recepta és aquesta. Tranquis i organitzem-nos, eh? Perquè es pot, eh? I es pot, i diguem-ne, com tot, és... La primera vegada és molt difícil, no saps com posar-t'hi. La segona vegada ja ho tens més clar. La tercera és una brisa. I la quarta, planteja't que has de tornar a començar perquè hi ha una cosa que hi ha experiències de col·legues no relacionats amb aquest ajut en concret, però quan has fet això diverses vegades i t'has sortit bé, pots caure en una mena d'inèrcia. Dir, hòstia, ja m'ho sé, i cortar, pegar, és una mecànica, i no. I et pots trobar amb que hosti, però si l'he fet com sempre me l'han dau i no me l'han dau. Això vol dir que, per exemple, si torno a demanar Mèdia de Distribució, no esborraré tot el que he fet, però em plantejaré com si ho hagués hagut d'esborrar. Anem a replantejar-ho. No puc tornar a fer el mateix discurs, perquè si faig el mateix discurs, potser el món ha canviat i jo no ho sé, o potser la percepció que tenen a Mèdia ha canviat i jo no ho sé, m'hauré d'autoexigir fer-ho diferent. Llavors, Script Planning Get Organized, què vol dir? No es pot improvisar. Això no és una cosa que la puguis fer, oye, que mañana, la setmana que ve és el deadline, en una setmana ho faré. No, perquè et faràs un curro de l'hòstia i no et sortirà perquè no estaràs en condicions. O sigui que no és un tema d'improvisar. Anava a posar una imatge aquí per fer la imatge de com t'has d'organitzar d'una operació militar. Però és una operació militar? Com que no? Eh? I llavors, com que a mi m'agrada la tecnologia... Això és com pilotar un avió. I a més, us juro que no me'n recordava de posar l'avió a la pista, eh? Us juro que no. Però buscant imatges per internet i decidint que no vam posar l'avió militar, què és el que més s'assembla en complicació i que s'ha de gestionar? Podia ser això o podia ser una operació amb un quiròfan, però tampoc em va semblar, fent aixecar un avió. I què fan els pilotos antes de fer que l'avió despegui? Aquí no es veu bé. Fan un checklist. O sigui, el tema és que quan et decideixes presentar, has de fer-ho amb temps, és un tema que ara parlarem, t'has de llegir bé les dossiers aquests, o sigui, tots aquests formularis, el que no entens és de venir a veure l'Àlex o la seva gent i preguntar no ho fem i a més no passa res per preguntar, inclús si saps molt, jo diguem-ne, tinc experiència però faig preguntes, perquè hòstia, se va pensar, hòstia, i esto? I això no, que no, ni ells no l'han pensat, o potser, hòstia, això que jo crec que ho tinc sabut, segueix sent vàlid? Llavors t'has de fer un checklist de tot el que necessitaré i el que no me'n puc imaginar que necessitaré i llavors anar tachant. Llavors, primer tema, el timing. Això del timing és complicat. El timing és complicat perquè tu et pots presentar en els deadlines, no? El de juny i el de febrer. No, el de juny i febrer és juny i febrer, no? Sí. Llavors tu et pots presentar que pots ja estar 6 mesos això que dèiem que els costos són elegibles de 6 mesos abans, però no et pots presentar abans del primer dia de rodatge. Llavors la pregunta és, vale, què faig? M'espero a tenir la resposta que et trigaré 5 mesos i llavors em poso a rodar perquè sé que m'ho han donat? Perquè clar, he demanat el 20% del pressupost. O em poso a rodar perquè el tema, tengo que rodar l'hora. Hòstia, però igual no tinc el 20% del pressupost perquè igual no ho passo. Perquè la... A veure, jo he estat en un tribunal d'aquests que dona això, i la competència és brutal. I això era fa temps, i no és ara, que és molt més gran, perquè hi ha més països... La competència és brutal. Per tant, no pots mai estar segur. Jo quan em vaig presentar amb Lightbulb Conspiracy, no les tenia totes, i tenia 9 temes. Perquè, sí, però és que pot haver-ho que tinga 12. I que a més tinga països d'aquests petits que puntuen més i tot això, és a dir, que no ho saps. Per tant, dius, hòstia, què foto? Em presento i rodo? O sigui, rodo, començo a produir o no? No hi ha una resposta fàcil, perquè com et prepares per obtenir un gap, o sigui, per perdre el 20% del pla de finançament? Clar, depèn, per exemple, depèn, és una resposta fàcil, si tens molt arxiu en el teu documental i és un arxiu car, pots dir, vale, jo pressuposto que compraré l'arxiu per 20 anys i si no em donen aquest 20%, el compraré per 10.
que és el mínim que necessito tenir perquè les teves els has de poder donar un 10 anys de drets. Però aquesta és una solució que dius, vale, podries gestionar-ho així. Però si has de fer 60 dies de rodatge en 5 continents, com hem fet amb el Light Ball Conspiracy, com que no te la pots jugar, perquè després et faltaran els calés. I nosaltres estem en una situació, per exemple, si ets un productor francès, jo sempre he presentat les subvencions de media, els he presentat jo perquè era majoritari. En el cas dels francesos, a França, com que viuen en un altre entorn, les teves a França no es queden tants drets com es queden aquí. De fet, les teves a França, per part dels 210.000 euros que posa, la meitat o més de la meitat és llicència, tres passes en tres anys. I l'altra meitat és coproducció. Tres passes en tres anys. Posen com 100.000 euros per tres passes en tres anys a França i Alemanya. I després els altres diners són inversió. Això vol dir que si d'aquí em van recomprar els drets, perquè quan van acotar els tres passes i van voler tornar a passar, em van dir que volen tornar a passar, em van recomprar els drets. Jo vaig dir, encantat. Llavors, el que vull dir amb això és que per un productor francès, o sigui, hi ha molts productors francesos que es tiren a la piscina i comencen a produir, encara que tenen un gap del 20%, perquè tenen drets suficients com per pensar que ho recuperaran. Això, sent un productor aquí, no pots fer-ho. Bueno, sí, ho pots fer si no t'importa arruïnar-te. Però si no et vols arruïnar, no pots fer-ho. I jo, i menys jo, que estic en una empresa que no me deixen fer segons coses, perquè si ets un productor independent, que l'empresa és teva, doncs pots fer de més de menys. Jo en el grup en què estic aquestes coses no les puc fer. I a més tampoc seria bo fer-les perquè tampoc té sentit. Però vull dir, aquí estem en una situació una mica més collada. Per tant, el del timing és decidir quan començaràs a produir. Si decidir presentar-se a un medi de difusió, afecta la teva decisió de quan començaràs la producció. Això és el que vull dir. I això ho has de tenir clar. Perquè llavors tota l'estratègia de quan em presento les comissions, sabent que les comissions, si em diuen que sí, em donen una carta que tinc un any per dir, vale, aquí el projecte avança, anem a firmar contractes, que és el que passa. Per exemple, en Barthe no hi ha cartes. En Barthe t'aprova el projecte i et fan el contracte, perquè Arte considera que un productor francès aixecarà el projecte. Clar, si li foten 201.000 euros, cony, claro que lo levantaràs, perquè tienes mucho. Però aquí, tot i que tenim una situació que no és el que era fa 10 anys, tenim una situació que encara està relativament bé, perquè podem sumar TV3 i Televisió Espanyola, més l'IFEX, si el projecte ho permet, podem sortir al món amb 100.000 euros, que dius, no està mal, però aquí tens un any i si al cap d'un any no tanques, aquests diners els perds, perquè la tele no vol tenir, lògicament, no vol tenir diners penjats. Vol dir que el timing és molt important. El primer que t'has de plantejar és aquest projecte, el seu timing com a projecte, quadra amb que jo vulgui demanar el medi de distribució? És el primer. Perquè has de veure, hòstia, quina comissió presentaré, quant temps tindré, qui em dirà que sí primer. Això és bastant, bueno, és una mica que t'has de plantejar. No sé si enteneu el que vull dir. Vale, després del timing viene la qualitat de la proposta. I això de la qualitat de la proposta és això de donar a la Diana, anar al màxim en tots els elements que puguis fer. Llavors, coses que ha dit l'Àlex i que jo vull insistir, no pots anar a última hora. No pots anar a última hora perquè d'entrada necessites les cartes de compromís. Les cartes de compromís són documents que les teves fan, però que triguen, potser, perquè tenen els seus processos. I, per tant, no pots pensar que si algú t'ha dit vale, entraré i t'ho diu una setmana abans del deadline, tindràs la carta de compromís pel deadline. Per tant, no has de plantejar amb temps. Has d'anar al banc i tenir papers. Has de... Bueno, hi ha tota una sèrie de paperes que necessites generar amb temps i per això és important posar-se amb temps. Una de les coses més complicades és la del distribuïdor, perquè amb el distribuïdor... El distribuïdor té una posició respecte a això. O sigui, els distribuïdors diuen, hosti, em vens amb un projecte que tens 9 teles i a sobre em demanes un mínim garantit. Clar, perquè tu has fet una feina que ells normalment farien. Però que també és una opció, això és una opció d'estratègia, de dir, mira, jo no tinc temps, o no tinc temps per dedicar-me a aixecar 9 teles, si li donen al distribuïdor que ho faci ell, vale, es quedarà una comissió, no tan alta com la comissió de venda, però és una feina que m'estalviaré i que m'ajudarà. Això és una cosa, per exemple, jo no l'he feta mai, però m'estic començant a plantejar que en algun projecte igual ho faré un dia, escolta, busco un distribuïdor, fes-me tu les vendes, jo ja tinc prou feina generant el projecte i gestionant altres coses, però els distribuïdors quan els hi vas amb que tens un pla de finançament com el que jo els hi presentava, deien, chico, i a mi que me dejas para vender? I això és a dir, oi, que el món és molt gran, hi ha molts mercats, hi ha l'inflight, hi ha
cada cop hi ha mercats nous, doncs bellugat i descobreix mercats que jo no puc anar a descobrir i a vendre perquè no és el meu, la meva feina. Per tant, això és una cosa. Llavors, el del formulari d'Antronic és fantàstic perquè és el mundo sin papel. Bueno, luego quieren un paquete de papel, perquè esto son, o sigui, són funcionaris i a Brussel·les són molt funcionaris i hosti, no, si els tens el paper es moririen. Però això què vol dir? Que sobretot no se us acudi començar a treballar amb el formulari directament. El formulari te l'obres, te l'imprimeixes buit, te'l baixes, llavors al Word ho fas, perquè a més hi ha el tema dels caràcters. No pots passar de quants caràcters. Llavors has de començar a reformular les coses, a condensar i no sé què. Per tant, tu prepares tot el Word i llavors el dia que vas a omplir el formulari l'únic que fas és cortar i pegar. El tema de l'anglès. Això és macanudo. O sabeu molt anglès i sabeu que esteu escrivint un anglès que encara que no sigui perfecte, jo sé molt anglès, però no escric l'anglès perfecte. I llavors m'equivoco amb les proposicions i tal, però és igual. S'entén el que vull dir. Però no és macarrònic. Llavors, si penses plantejar una cosa d'aquestes, planteja't que si no en saps prou, t'agafes un traductor. I llavors t'agafes un amic que sigui natiu i que llegeixi el que ha escrit el traductor. Perquè estic cansat de llegir traduccions de l'anglès que dius, hòstia, però això sona a traduït. I és horrible. Perquè si ho llegeixen... Com que no saps si ho llegirà, però esclar, si llegeix un lituà i llegeix un anglès que ha sigut, sona a traduït, bueno. Però si llegeix algú que és molt fluent, si llegeix un britànic, que n'hi ha, o sigui, britànics, que... O si llegeix algú que realment domina bé la llengua, l'anglès en aquest cas, o el francès, i li sona a traduït, dones una mala imatge. I és una a priori, és una discriminació negativa, o sigui, perquè no és la teva llengua, però el cas és que dones una mala imatge. Per tant, no només ho has de fer traduir, sinó que ho has de fer verificar per algú que sigui natiu. I busques algú que digui, això et sona bé a tu en anglès? Et sona a traduït o sense traducció. Sabeu el que passa? Això, quan compres un llibre mal traduït que dius, hòstia, això no suena a la llengua que ho estàs llegint. Llavors això és una putada perquè són peles que has d'invertir, però bueno, estàs buscant una pubilla que et dona el 20% del pressupost i per tant s'ho mereix. Una coseta que t'arronco, però diguem, tot i que ho entenc perfectament això que estàs dient, o sigui, en el fons quan la voluntat de la del programa Mèdia és afavorir els dèbils, hi hauria d'haver una simpatia, diguem, cap a un anglès menys elaborat. És a dir, una de les coses que denotaria que tu ets perifèria i que, per tant, diguem, si la voluntat és recolzar-te com a perifèria, aquí diguem, hi hauria una contradicció, no?, amb la seva manera de... Sí, jo no crec que això sigui una cosa de la, diguem-ne, de la ideologia de Mèdia, sinó dels avaluadors. O sigui, els avaluadors reben una quantitat de dossiers que han d'avaluar i els avaluadors són persones com tots nosaltres. I llavors el que jo tinc la sensació, però és una sensació meva, és que aquí estàs jugant amb una lliga professional. Sí. Llavors, amb una lliga professional, de la mateixa manera que una tele que rebés una traducció d'un script que no fos molt bona, diria, escolta, això no està ben traduït, aquesta, o sigui, si tu vols jugar a, si vols competir amb el Sergio Lu i la Film DC que fot documentals de 2 milions d'euros, tu estàs competint amb aquest tipus de gent. Estàs competint i per tant, diguem-ne, jo crec que has de demostrar des del primer moment que tu ets tan professional com els altres, encara que vinguis d'un lloc que les condicions no són les mateixes que França o que el Regne Unit o que Holanda, que tenen les condicions pel documental boníssimes. És a dir, que aquest és un tema de demostres la teva professionalitat. No? Clar, això és... I insisteixo, també depèn... Vull dir, pots decidir que no, però jo crec que tu demostres la professionalitat perquè tu estàs al mateix nivell que els altres, no perquè si vinguis d'un lloc més petit ets més cutre. No. Jo crec que això... Però és la meva opinió. I llavors no esperar l'últim dia a presentar les coses per si es penja el sistema, que això també passa, és el que deia. O sigui, per tant, això del timing és important. Llavors, allò de la qualitat. Clar, és molt competitiu, s'ha d'obtenir el màxim de punts en les categories. Llavors, allò dels broadcasters, allò de quines teles. Els grans són molt importants, però els petits també compten. Llavors, jo diria que amb això sí que... Clar, depèn del projecte. Si tu... Aquí sí que hi ha molta variabilitat, perquè
A tu et demanen com a mínim tres teles, per exemple, per entendre'ns, tu tens Televisió de Catalunya, doncs demanen dues teles més. Clar, depèn de quin sigui el projecte, potser pot ser que Televisió de Catalunya sigui la tele més gran en aquest projecte. I la qualitat del projecte és òptima, perquè si tu estàs fent una cosa, jo què sé, que té a veure amb Catalunya i Marroc, posem per cas, igual tens una tele, la tele marroquina, que és una tele, diguem-ne, suposadament més petita, en aquest cas no comptaria com una de les tres perquè no és europea, però imagina que tens F3 Cors, la tele de Còrsega, la tele F3 Cors, no? Que és una tele del sistema francès, de la F3, que és la cadena regionalitzada, i és una de les petites. Però si el tema, si el tema resulta que és un tema entre Còrsega i Catalunya, és obvi que has de tenir a F3 Cors. Per tant, des del punt de vista de qualitat, encara que sigui una tele petita amb una aportació petita, té sentit. I si ho fas amb un coproductor que a més resulta que és de Marsella, que està al costat de Còrsega, i no un tio de Lille que està a l'altra banda, també té sentit. O potser el tio està a Lille però és que té una relació amb F3 Cors. O sigui, el que vull dir és que jo que us he presentat, perquè he tingut la sort de poder-ho fer, uns plans de finançament per tot lo grande, amb Arte posant un xorro de pasta. Qualitat no vol dir necessàriament un pressupost molt alt. Vol dir alineació del projecte amb l'estratègia de producció i amb l'estratègia de finançament. Això és el que vol dir qualitat. És a dir, si te vols enviar un coet a la Lluna, no pots anar amb tots els aspectes per BTV, amb BTV o amb Paris Premier, perquè no enviaràs un coet a la Lluna, has d'anar amb els grossos. Però si tu vols fer una obra que té capacitat de circular, que és el que importa per aquest esquema de finançament, però és una obra més petita, potser sí que pots anar amb teles petites. Vull dir que la qualitat té més a veure amb que tot estigui ben alineat, amb que no hi hagi dissonàncies entre el projecte i tot el que més, entre el projecte com el projecte creatiu i tot el que més, que no amb que tinguis les teles molt grosses. Home, evidentment, sí, pots tenir una tele molt grossa molt millor perquè tindràs més calés i la vida serà suposadament més fàcil. Però no és això el que vol dir la qualitat. El que és l'alineació, la consonància, que tot estigui harmònic. Diguem-ne, no? Una pregunta. Aspectes de còmput per país Efectes de còmput per país? O sigui, val igual una prevenda de 2.000 euros d'una tele petita que els 150.000 que t'aporta l'Arte? Efectes de comptar-lo com a tele. Després, una altra cosa és que la comissió valori que aquella tele petita que tens, a lo millor és teu, no? Aquella tele petita que tens, bueno, no és tan important, o sí, però és igual. Val igual com a tele una que posa 2.000 que una que posa 150.000. Bueno, por alusiones. La primera cosa és que justament volia que acabés d'intervenir el Joan perquè em sembla interessant. Sí, no, que no has acabat, volia fer-ho final perquè però és que ara tinc que fer el pop-up perquè és el moment que es toca. Que és, i aquesta és la diapositiva que he trobat a faltar, que jo me la conec i quan ja estem a la societat us explico, que complementa la teva pregunta. Recordeu aquella diapositiva que ha sortit a la meva presentació en la qual quedava molt clar, el company preguntava, países grandes, Espanya, Països medianos, països pequeños. Deixem de molir. Sortim a la pole position més difícil. Països grandes, Espanya. Amb dues gradacions. Mínima elegibilitat, tres canals, tres països. Correcte. I aquí és on hi ha, és objectiu, però dintre de l'objectivitat hi ha subjectivitat. Perquè et surts entre 1 i 10 puntos. El panel, dels tres canals que tu portis en la pitjor casilla de sortida, dictaminarà si estàs més a prop dels 10 punts o de 1 punt. Si vas amb 3 BTVs, doncs tenen 2 punts, 3 punts. Si vas amb 3 televisions de Catalunya, de cada país, te'n vas amb 10 punts. Has de jutjar això. I a sota què havia la següent casilla? Havia, a partir de a quart canal, 5è canal, 6è canal, com a mínim, que llavors la forquilla era molt més àmplia. Ja en la pitjor situació nosaltres, com a Espanya, sortíem entre 10 i 30 punts. El que vol dir, que és el que us recomanava, aneu directament pel quart, perquè llavors ja no miraran la qualitat dels altres tres anteriors. Ho compleu amb escreix la elegibilitat i ja sortiu com a mínim 10 punts. I aquest quart canal, o cinquè o sisè, és el que dictamina que us donguin entre 10 i 30 punts. Si aneu a 9 canals, per això va quedar tan ben puntuat, probablement en aquella casilla li van donar 29 o 28, perquè anàvem 9 canals. Per això és el que us dic, aneu pel quart, perquè ja directament ja us posiciona amb aquell mínim que són els 10. Per tant, aquesta part subjectiva, s'entén? I ara es complementa el que tu preguntaves. Efectivament, la diapositiva que trobava a faltar.
quan la cadena de televisió procedent és de... Llavors ens diu, l'aplicació d'aquesta taula està subjecta al compliment de les condicions establertes en l'apartat 5.2, països elegibles. Clar, països elegibles, en la part de... Aquí no et diuen què et donen com a punts, com a Colòmbia o com a Argentina, però sí l'elegibilitat, aquells que són de la, pertany al programa mèdia. Quan la cadena de televisió que tu tens com a acompanyant de viatge ve de França, Alemanya, Itàlia, Espanya o Regne Unit, és a dir, per un anglès que tingui televisió de Catalunya, si el dossier és anglès, o per un català, com és l'usual, com el cas del Joan, que porta Alemanya, porta Itàlia, França, tal, el percentatge mínim perquè considerin que allò és bo, en ficció i animació, és un 1% del pressupost total. I en documental, 0,5%. Sí, la cadena de televisió que tu aportes ve d'Àustria, Bèlgica, Dinamarca, Finlàndia, Irlanda, Noruega, Països Baixos, Polònia, Suècia, Suïssa no compta. Que, a més, aquesta escala és el mateix, països grans, països medianes, països pequeños. Hauríem de verificar alguns països perquè en algun cas canvia en algun moment, però és això, eh? Si és ficció o animació, el mínim que em comença a computar perquè us ho considerin dintre és 0,5 per ficció i animació, 0,5 per documental, igual. Què passa amb els països petits? I una mica per evitar allò que en una mala pràctica havien detectat, que era que un productor, abans de entrar a la sol·licitud, anava, si hoy es martes, esto es Estonia, si es miércoles, es Lituania, que rebentava preus per aconseguir el mínim llindar i guanyar el punt. Clar, això ho han eliminat des del moment que ja col·loquen un mínim. És a dir, no per vendre barat i aconseguir el deal memo com sigui, i res, dame mil dòlars per tota la sèrie. Jo recordo que el Mèdico de Família es venia en capítols, però això, doncs, a 200 euros el capítol. Una vergonya. Que no tenia ajuda mèdia, eh? Però us ho dius com a exemple de l'estratègia com pots rebentar preus en països nous membres que... Llavors, clar, el llindar és per Bòsnia, Herzegovina, Bulgària, Croàcia, Xipre, República Txeca, Estònia, Grècia, Hongria, Islàndia, Letònia, Liechtenstein, Lituània, Luxemburg, Malta, Portugal, Romania, Eslovàquia, Eslovènia. Ficció i animació, perquè aquell contracte sigui vàlid, ha de tenir un 0,1 de llindar del total del pressupost. Feu números. I per documental, 0,1. Tot això és el que computa. Tot això és el que... És el mínim, si no entra... que juntament, si aquests diners passen del mínim, i són ja més sucosos, més és un canal que té muscle, entra en la part subjectiva d'aquella escala que hem vist. I per tant, quedes molt més... O sigui, és molt objectiu, però té un component subjectiu que el panel decideix. Us respon? Sí? Sí, jo crec que hi ha dues coses. Una és el tema del nombre de canals. A veure, desenganyem-nos. El mínim és 3. Amb 3 no, ni et presentis. Però no, ni facis l'esforç. O sigui, ni et presentis en Espanya, clar. Perdona? Sent Espanya, no t'hi presentis sent Espanya. Bueno, potser sent Letònia, potser sí, però a veure, jo tinc col·legues que amb 6 teles no els han donat. Vull dir que mínim 6 o més, i amb 6 jo conec casos que no els han donat. Per tant, sí, però és que fa 10 anys, eh? És que el programa s'ha tornat molt més competitiu perquè hi ha molta més gent. Llavors, el tema, jo crec que el tema és, evidentment, o sigui, jo crec que quan es diu has d'argumentar el teu pla, aquí deia, què has d'escriure? Has d'escriure el teu pla de producció. O sigui, en la part de literatura que has d'escriure, si tu presentes un projecte, ara imaginem aquest projecte de Còrsega, no? Un viatge en velé des de Còrsega a Catalunya, perquè resulta que hi ha un rotllo històric del comerç de les taronges. Llavors, tu has de demostrar que això té capacitat de ser difós a Europa. No? Llavors, tu has de demostrar que això es veurà a pantalles europees. No? I que has escollit els companys de viatge que són orgànics per aquest projecte. Llavors, si resulta que un company de viatge orgànic per aquest projecte pot ser Arte, de puta mare, ningú discutirà que Arte no té una gran qualitat i no sé què. Però si resulta que tu tens una cosa i resulta que tens a TV3 i tens a la televisió de Còrsega i tens una televisió italiana, que són tres països diferents, però tens Sardenya, tens Còrsega, Sardenya i TV3. Si tu argumentes, i llavors tens uns quants més petitets, perquè amb tres no aniràs enlloc. Però si tu argumentes que els principals... I el de Còrsega és una coproducció, que la coproducció amb Fertrois és en part diners i en part aportació amb espècies, perquè et diuen, doncs jo et poso la sonorització. Tota la mescla de so vens a Còrsega i la fas a les nostres instal·lacions. Això es valora. Jo crec que si tu demostres que l'ambició del projecte i l'estructura dels financers són... casen, això demostra qualitat de producció. El que si tu dius, jo vull anar a rodar per tot el món... i tinc 40.000 euros de TV3, o ara 30.000 si és una hora, i després tinc una tele petita de, no sé, una tele... no quadra, no, això no va.
Però vaja, el tema és clar, com més grans siguin les teves i més n'hi hagin, és millor. Però jo no m'obsessionaria excessivament amb el de grans, perquè és allà quan els... O sigui, el tio que està llegint allò ha de veure que tindrà potencial. Clar, si tu tens 7 teles, no cal que li diguis és que tindrà mucho potencial. No, és que ja lo tiene. Tinc 7 televisions. Per tant, tinc el potencial està demostrat. No? I llavors, el que si... Clar, si tens partners de viatge com aquests d'Arte i Al Jazeera que tenim en la targeta electrònica, que més quieres Baldomero? Això es diu difusió per televisió. Però si no és el cas, jo crec que el tema és quan ho has d'argumentar. Per què has de buscar aquests? Quin valor aporten? A millor aporten un valor perquè són, jo què sé, la DR, no? Dani, la televisió danesa. La televisió danesa no posa molts diners, però és una televisió ultraprestigiosa en el món del documental. No? La Mette Hoffmann-Meyer, que ara Hot Dogs han fet mòbul del documental de l'any. Per tot això ho has d'explicar d'això perquè l'altre vegi que tu has currat i que tu li estàs dient... O sigui, tu no només has fet els passos de ball, has ballat amb ganes. Saps què et vull dir? Jo crec que o sigui que ja els has de seduir, perquè aquesta gent llegeixen i puntuen. I llavors tu has de seduir algú que no saps qui és, no saps quins paràmetres. Doncs has de, a l'hora d'escriure, això que deia l'Àlex abans, no? No és només escriure, compleixo el requisit número 3 i compleixo el requisit número 4. Has de vendre l'article, has de fer un pitch, diguem-ne. I has de fer un pitch molt en la idea de dir haig de fer veure en aquesta gent que aquest projecte no només compleix els requisits, sinó que té un valor intangible més enllà de complir els requisits que fa que mereixi els punts en cada un dels registres. Llavors, per exemple, coses que almenys quan jo em presentava eren importants. Països de l'est. Bueno, doncs, sí, els països de l'est donen més punts. Si tu tens la televisió d'Hongria o la televisió de Letònia o la televisió de no sé què, si compleixen aquest mínim de que no t'estan donant 100 euros, sinó que t'estan donant una xifra que supera aquests mínims, això et dona punts. Jo, si em permet, Joan, vaig apuntant el que vas dient, perquè el Joan, la seva experiència és estupenda, però no tot sota el nou programa es no complir. Per exemple, els països de l'est ja no són nous membres, han passat de 10 anys. Clar, però els donen per un altre costat. El Peixito els donen per un altre costat, evidentment. El de les llengües segueixen sent importants, o el del patrimoni europeu, que no sé si en aquest programa és important o no, però si tu, i almenys quan nosaltres presentàvem, si el teu documental posava en valor elements del patrimoni europeu, per exemple, això quan les imatges d'arxiu era important. Si tu deies que les imatges d'arxiu sortiran d'arxius europeus, això era una cosa que donava més punts o més valor. No? Clar, tot això t'ho has de llegir, intentar entendre el que estan buscant i posar el teu projecte en valor en aquests paràmetres. Dir, hòstia, doncs l'arxiu, doncs sí, anem a buscar arxiu a l'INA o als arxius de la tele alemana o no sé què, perquè això posa en valor elements del patrimoni cultural europeu. Llavors, el distribuïdor. El distribuïdor no només t'ha de fer una carta de compromís dient jo distribuiré aquest documental, i si pot ser et donarà un mínim garantit, sinó que t'ha de fer un pla de vendes i un pla de màrqueting. Aquí has de demostrar que el distribuïdor ha treballat ja per tu una miqueta. El distribuïdor li has de demanar, escolta'm, voldria que em diguessis, que facis una estimació de tu quan creus que aquest documental pot generar com a vendes en el mercat internacional i per què ho creus. No? I fes-me un pla de màrqueting, digue'm el que faràs. Llavors, si treballes amb un distribuïdor gran o petit, ells això del pla de màrqueting diuen jo vaig a tots aquests mercats i faig aquestes coses i no sé què, però això ho has d'adjuntar, perquè això també demostra que amb aquest distribuïdor hi tens una relació, que has creat una relació. Perquè la idea és que amb els distribuïdors i és de començar a parlar molt, molt abans que la pel·lícula estigui acabada, perquè ells vagin integrant-la en el seu spiel, en el seu discurs de cara als compradors. No? Llavors això és important, que demostris que el distribuïdor no t'ha firmat la carta perquè t'has trobat per un passillo en el MIP i has dit, hòstia, perds el cul per una carta, sinó que t'has assegut amb ell, has parlat, el tio ha pensat una miqueta, ha fet un pla de vendes, etc. És important que el distribuïdor també sigui d'un dels països mèdia o pot ser de qualsevol altra banda? No sé. Jo crec que no cal que sigui d'un país mèdia el distribuïdor. Crec que no, el que ha de ser un distribuïdor que també és un tema que el distribuïdor sigui, per exemple, no cal que sigui un gran distribuïdor. Per exemple, jo he canviat de Zodiac, per exemple, amb el distribuïdor. Jo em vaig presentar en aquest de la tècnica electrònica dient Zodiac, entre altres coses, primer perquè havia distribuït el company sense comprar i el lògic és que si el company sense comprar ha fet moltes vendes, li donis el mateix. Després, en el contracte, me coló una clàusula, que no havia en seu moment, que avui no l'acceptaria, de que tenia dret a qualsevol seqüela. I com que la tècnica electrònica
és una seqüela de comprar, llançar, comprar, surt el mateix personatge, surt la mateixa seqüència al final d'un i al principi de l'altre, no puc negar que és una seqüela, em trobava obligat a fer-ho amb ell. El meu coproductor francès no ha parat d'insistir dient-me que ho distribueixi Arte França, que ho deixés de França, perquè Arte volia distribuir-lo. Clar, Arte posa 210.000 euros, i diu, coño, dame la distribució que voy a recuperar algo. I llavors, bueno, vam haver de fer una estratègia per fer-li veure a Zodiac que no li interessava distribuir aquest documental. I llavors vam fer una estratègia i Zodiac va dir, ah, hòstia, si m'ho expliques així, clar, potser no m'interessa distribuir-lo. I llavors, molt malament, ens va autoritzar, va dir, no, passo, i com que passo, puc firmar amb Arte. Però si, és un, si fos un documental d'art, potser no caldria que el fes Arte, que no deixa de ser un distribuidor que té un gran catàlogo. I no t'aniries a veure, pues, això, F4 Films o la... O la, o la aquesta noia que hi ha, bueno, una distribuïdora petiteta, botiga, però que distribueix art i mostly art i coneix a tots els que compren art, que són molt pocs. Pues almenys és una, la millor distribuïdora per aquest projecte. Vull dir, si de cara a les valoracions dels punts i tot això es compta més, per exemple, l'exemple aquest que tu poses d'art, o per exemple, si tu tens les teles europees, et busques, és un altre exemple, eh? Un distribuïdor canadenc perquè t'obri el mercat americà, per exemple, no? Saps el que et vull dir? Jo això et dona més punts o... No, punts no. Punts te'ls dona el fet que tinguis un distribuïdor i sobretot el que et dona punts és un mínim garantit. O sigui, si el distribuïdor et dona un mínim garantit, això és el que dona punts. El que també en la meva experiència és que sigui un distribuïdor conegut o que el vegin com que és això, que és el bon distribuïdor. I si tu agafes un distribuïdor petit, llavors ho has d'argumentar. És a dir, he anat a posar aquest distribuïdor perquè... Per la coherència. Per la coherència amb el projecte. Per les alineacions aquestes. Aquí està molt bé, ho he comentat en algun moment, l'experiència que té el Joan de formar part, quan no ha tingut cap projecte de competició, amb concurrència, d'estar en el panel seleccionant. Hi ha molts professionals del sector català que han estat. Jo us encoratjo a tots vosaltres, si compliu les regles, és una database oberta que està fins a finals del 2020, tal com va funcionar l'antic programa, fins a finals del 2013. Si compliu els requisits professionals i idiomàtics, podeu assessorar at random, quan treuen el vostre nom del bombo, us conviden a anar a Brussel·les, a canviar les regles, ara segons les convocatòries algunes fan via Skype, algunes fan online, però finalment sempre hi ha la deliberació final, us conviden a estar una setmana a Brussel·les, no sé si paguen 1.000 euros de la vostra feina d'aquests 5 dies per estar assessorant projectes. Hi ha molta gent que ho fa i nosaltres ho encoratgem per dos línies, perquè quan aquests professionals com el que és el Joan, que és tan generós, ens ho explica a l'oficina, nosaltres sabem que se cuece, però també pel currículum vitae del productor, que quan tindrà projecte competició veu com funcionen, és a dir, veu el paper, el pes que té, com el dossier ve fet, què s'està puntuant i com molt bé diu, i per això he fet aquest pop-up, perquè moltes vegades aquell panel no coneix aquella tele i tu t'has d'esforçar en aquell comentari per explicar que és la millor tele, la tele de Còrsega, que és la millor tele que pot passar, o la tele de Sardenya, per aquest projecte de les taronges de la Mediterrània. Perquè moltes vegades pot generar allò, la incultura, que clar, tothom sap qui és la ILE, però és clar, ma mare no sap qui és la ILE. Vull dir que a vegades hi ha algú en el panel que pot saber que aquella tele local de Còrsega no sap qui és, i potser és un key player decisiu al projecte. Però us encoratjo, i l'experiència del Joan aporta moltíssim des d'aquest costat, no? Suposo que tu has après molt també de quan has estat a l'altre costat. Jo vaig pillar molt de com va este juego perquè vaig estar en el panel i vaig veure coses, vale, ja està entendido, no? Vull dir que també és veritat, jo vaig estar-hi fa temps i ara això ha canviat una miqueta. Hi ha coses que en aquell moment eren molt, molt, molt importants que ara potser són més matisables. Abans era molt més rígid el sistema, molt més mecànic, no hi havia aquesta latitud de 1 a 10 punts. Per tant, ara és més difícil encara, perquè abans era... Vale, si faig aquesta, tu podies més o menys fer-te una idea de quants punts tindries. Ara aquí és, va depender mucho. Ha dit una cosa, que és el mínim garantit. Abans el mínim garantit eren punts fixes i ara és punt variable, és subjectiu. Vull dir que també... Per això, vull dir que ha canviat, però la sensació que jo tinc és que... O sigui, jo el que sé és que els projectes que jo escric per Mèdia, sempre el retorn és, hòstia, aquest dossier està molt ben construït, no? I està ben construït perquè el que estàs fotent és un pitching. És com un pitching dels del Docs Barcelona o de... Tu has de seduir amb algú que no té els diners, bueno, no té els diners però té la clau, o sigui, ha de veure que tu saps el que estàs fent, que tu tens clar on vols arribar, que tu saps per què estàs fent allò d'aquella manera que ho estàs fent i que te lo mereces. O sigui, és de seduir la pobilla. Jo, després, la part mecànica de seduir la pobilla és farragosa i espera que llegui a posar contra l'andau. Quan has ligat, què passa? Que us ho expliquen, també. Llavors... O sigui, el que vull dir, però com escriure? Has d'escriure sense palla, o sigui, no és un examen que es guanya escrivint palla, però el text que escrius ha de traslladar la teva personalitat com a productor, que cada un és diferent. I
s'ha de transmetre. Perquè ha de ser un text que tingui una personalitat, perquè és l'única manera que pugui seduir. Si és un text impersonal, clar, si tu escrius amb el llenguatge que ells escriuen, no estàs afegint res. Perquè jo he vist coses d'aquestes, no? O sigui, agafes, fas un cop d'empeix del que et diu Nadal i ho poses en el text. No, perquè justament el que han de fer, o sigui, el funcionari, perquè al final, bueno, funcionari, no, els que avaluen no són funcionaris, però vull dir, el que llegeixi allò ha de tenir ganes que la pel·li existeixi. Per dir, va, vamos a darle más puntos. En el fons és això, tu estàs fent un exercici de seducció. Llavors una altra cosa és el tema del que faràs de marketing. Com a marketing, jo què sé, que vull fer marketing. Bueno, amb això el distribuïdor et pot ajudar. Però tu pots dir que faràs coses que veus fer als altres. Pues faré una presentació a la seu de les GAE, com avui o demà, avui en segons el Justin Webster farà una presentació a la seu de les GAE. Pues faré una presentació a la seu de les GAE perquè les GAE és la societat d'autors i és molt, bueno, és molt prestigiós en alguns aspectes, no tant, però és igual. Ja ens entenem, eh? El que vull dir és que no només has de dir faré això, sinó has de fer això, per què faré això? I per què fer això va en consonància, per exemple, jo què sé, faré una presentació sobre Escòcia. Doncs resulta que convidaré a escocesos que viuen a Barcelona com un escriptor o un no sé què o un no sé quantos, els convidaré a la presentació. Has de demostrar que hi penses en aquestes coses, perquè això és bastant important, perquè no deixa de ser, ells el que, en origen això era una cosa per assegurar-se que les obres circulen, que es venen i que es veuen i que travessen fronteres, no? Que, llavors aquesta part del màrqueting també és important. Faré pòsters, faré flyers, utilitzaré les xarxes socials. Això és de manual, però llavors ho has de decorar perquè a més de manual diguis, bueno, hi he pensat una miqueta i ho faré d'aquesta manera. I llavors, el pressupost. El pressupost té la virtut de ser diferent de tots els altres pressupostos. O sigui, el Mèdia té un formulari de pressupost que no és com el teu, i no és com el de l'IFIC, no és com el CNC, perquè això ho fan molt bé, cada organisme d'aquests ho fa a la seva manera. Llavors, un consell és, quan trasllades el teu pressupost, el pressupost de Mèdia, d'alguna manera, pren notes o fes el que sigui, que després sàpigues què has posat a on. Perquè després ho hauràs de fer el camí invers per justificar les despeses i et tornes boig com no hagis pres notes. I això és important a l'hora de fer la petició. I llavors ve el tercer punt. Sí. Total, segona conclusió. La primera conclusió és que és farragosa d'això, però val la pena. La segona conclusió és que no s'ha de tenir por. El paper és qüestió d'organitzar-se. I els que passa si te'l donen? Bé, si te'l donen hi ha dues coses. Una, el tema dels contractes. Hi ha aquest tema de cas de convèncer les televisions, i algunes ho entenen més i televisió que tenia ho entén més fàcilment i després els costa més entendre, de que el fet de que algú et doni fins a 20% del pressupost té uns peatges, i un dels peatges és que els drets d'emissió, la llicència d'emissió, no pot ser per tota la vida, sinó que té una limitació. I això, en alguns casos, és més que fàcil de fer i en d'altres menys. És la principal cosa que limita, però és una cosa que importa. Jo crec que el que importa és que les televisions entenguin, jo crec que ho entenen, però que, hosti, que això és una... O sigui, finalment fa que el producte sigui més bo, perquè si el producte és un productor solvent, no es quedarà aquests diners a la butxaca. I això es veurà en pantalla, per tant això és bo. Per tant, assumir que, hòstia, a canvi d'Europa me lleguen 60, 70, 80.000 euros, doncs jo aquests drets no els tindré per tota la vida, jo crec que és una cosa que està bé. Igual que bueno, tot, has de fer tota la cadena de contractes i tota aquesta història, però aquest és un dels punts. I l'altre és el tema de la gestió del pressupost i de la gestió dels comptes. Això, quan comences, abans de començar a produir, t'has de plantejar que hauràs de fer una auditoria, per això t'ho demanen, i hauràs de presentar tota aquesta documentació, i això estàs, i molt probablement ho estàs produint en un altre coproductor en un altre país. D'això n'has de parlar. Jo abans de començar a treballar amb el Yuzu Produccions vam estar un any parlant. Com treballes tu? Tu quanta gent envies a rodar? I tu què fas? Els dones dietes o els dones els diners i et tornen els rebuts i després... Totes aquestes coses les has de parlar molt perquè, tot i així, havent-ho parlat molt, quan produeixes, es produeixen desajustos, no? I això que ha anat tot molt bé, perquè hi ha hagut moments que dius, hòstia, què passa? No? I llavors, el que és important, per exemple, coses òbvies, hòstia, de totes les factures, tots els rebuts, te'n fas una fotocòpia, te la poses en un lloc, que és el que tindré que justificar la Mèdia, que així no has de buscar quan ho necessites, ho tens tot allà acumulat. O sigui que
has de visualitzar, t'has de llegir el que diu el contracte i el que et demanaran, i ho has de visualitzar abans i dir, bueno, jo quan d'aquí 24 mesos hagi de fer l'informe de el que hauré de fer, de el que he fet, què m'estaran demanant? I llavors organitzar-te prèviament amb això, perquè si no és un caos absolut, bueno, caos absolut, és un lío de molt cuidado. I dona feina, eh? Vull dir, i més dona, o sigui, passa una cosa que et diu, o sigui, no, és, clar, quan fas un documental, els documentals tenen vida pròpia després de que els, o sigui, van generant coses, hòstia, i bueno, qualsevol obra que tingui circuit de venda, no? I llavors et trobes que, hòstia, 3 anys després o 4 anys després has d'anar a buscar la documentació, has de ser molt organitzat i molt endreçat i necessites, o sigui, necessites estar endreçat perquè si no et pots perdre perquè comences a buscar enrere. O sigui, jo ahir em mirava mentre preparava la presentació aquesta, els plans de finançament, deia, hòstia, això no entenc com és que només vam demanar el 16%. I no, vam demanar el 19,7%, perquè també et diuen no demanis el 20%, demana 3 dècimes menys, demana el 19,7%, que és com més elegant, no? I com és que surt el 16? I jo venia avui cap aquí i pensava, hòstia, que raro, no? I ho he entès quan, esclar, perquè hi ha parts no legibles, no sé què. Tot això és molt important estar ben organitzat. I des del punt de vista aquest de però bé, diguem-ne, és molt important estar ben organitzat perquè una empresa funcioni. Vull dir que si l'empresa funciona, l'organització ja més o menys la tens. El que passa en aquest cas és allò, tu has de plantejar i visualitzar, d'aquí 2 anys què em demanaran? Doncs com treballo ara perquè d'aquí 2 anys això no sigui entrar en una habitació plena de papers que no sé el que són, no? Sinó que ho tinguis més organitzat. I si això ho tens tot. En fi, he explicat el mateix que ha explicat ell, un poc més divertido, perquè jo ho tenia fàcil, perquè ell ha explicat... O sigui, però molt més interessant. No, però el que vull dir és que jo, i a més sí, bueno, jo crec que tots el coneixeu, l'Àlex, però l'Àlex és un entusiasta d'ajudar-nos a fer alguna cosa que, o sigui, jo, ja sabeu que el Joan González sempre diu Barcelona, capital del documental al sud d'Europa, i això ho estem aconseguint entre tots, i ho hem de mantenir entre tots, entre les teles, entre els productors, les associacions, i l'ICEC per una banda i Mèdia per l'altra, perquè jo crec que la projecció que tenim com a productors de, en aquest cas de documentals, com a productors independents a Europa ve en part perquè aquí hi ha un treball que s'ha fet allà de fa temps i amb continuïtat i a Europa reben molts projectes, bueno, i a Televisió Espanyola reben molts més projectes per, o sigui, com, igual que en recerca científica produïm més del que ens toca per població a Europa. Doncs amb documental produïm més, o sigui, generem més projectes dels que ens correspon per quota, no? I això és perquè això existeix i una força és el programa Mèdia i concretament tu i l'altra gent que ha estat en aquesta oficina, però tu ets un gran entusiasta i et toca lidiar amb la part més farragosa i jo per això ho he fet més divertit, però hem dit el mateix. De fet, agraeixo el compliment i les floretes, les accepto perquè ho visc així, però és que ara més jo recordava, com si fos ahir mateix, les teves trucades des de l'Eva Peris, justament quan conciliàvem l'ajut, que avui no és la matèria d'avui, de development amb difusió per televisió. I per tant, tu, clar, te'n portes motius al cap i lògicament ara ho has refrescat, però és, el que has explicat és real. És a dir, com que el development és una ajuda que és compatible amb difusió per televisió, doncs clar, no forma part del cost elegible. Per tant, si aquells diners s'han de descomptar i per tant, és el, per això és un 16%. O sigui que ho recordava, a més me'n recordo perfectament que vam fer la doble columna, però a més vas tenir que justificar, però a més havia, justament tenies el company de viatge en aquell moment i tenien que saber que ell no entrava en la part de development, perquè ell no havia desenvolupat. O sigui, hi havia tota una sèrie d'elements a doble columna, allò que feien perquè els papers de Mèdia semblaven a banda, i res, doncs és cert, és cert. L'entusiasme el tinc per tothom, eh? Vull dir que l'equip el tenim per tothom. Jo el que voldria és coses que ha dit el Joan, perquè no, perquè la seva experiència és boníssima, eh? I us demano que a més que entre els sectors ho parleu, perquè escolta, l'oficina sempre la teniu disponible, però entre companys d'associació, companys del Prodocs i les diferents associacions, la federació, que truqueu a la gent que té experiència, que us donin els consells, el que deu fer, el que no deu fer, això és el més aconsellable, és una relació de confiança aquest negoci. Però hi ha coses que són coses que ja no apliquen exactament i que m'agradaria justificar. És a dir, el mínim garantit sí que és cert, però aquí ja com que hi ha aquesta finestra de flexibilitat, es permeten, en funció de com sigui el mínim garantit, anar cap a un costat o anar cap a l'altre. O sigui que abans, d'alguna manera, era més fàcil, perquè era tants caps, tants barrets, i ara és cau en funció de com siguin els contrincants, també, eh? Com siguin, i quin sigui el panel, i quin sigui com... Com que hi ha la forquilla aquesta subjectiva dintre de l'objectivitat, doncs ja hi som. El tema del patrimoni com valor europeu. En aquell moment hi havia dos peces que eren importants, perquè eren d'aquell període, d'aquell septenni, dues de les línies del decàleg, que era la diversitat cultural, aquesta encara la mantenen d'alguna manera, la integració dels nous territoris membres, que ja s'ha assumit d'una altra manera, hi havia
l'utilització del patrimoni, aquesta hi era, i especial interès cultural, havia com a punts extres. Ara ho han canviat i ara sí que no tenen com a punt objectiu, però sí com a punt subjectiu, tot el tema de la creació de noves audiències i la implementació de noves tecnologies. O sigui que si aquest difusió per televisió, aquest TV programming estigués linkat a un projecte que a més té potes de més enllà dels canals, que és sota cavall o rei, que fossin plataformes o altres llocs d'exhibició de relacions amb noves tecnologies, seria valorable positivament. O sigui, és allò, aquells elements que surten en el decàleg del nou septenni. Ordre. Jo no estic una paraula que s'ha rotllat, però em sembla que és veritat. És un tema d'ordre. L'auditoria és un cost elegible. Pum, pum. Jo tenia per aquí una altra cosa que m'he deixat, però que us volia dir, ho dic per acotar una mica. No són elegibles qualsevol tipus de programes, documentals turístics promocionals, reportatges d'animals, programes de notícies, docu-soaps. Ho he de dir, perquè no és important. Estem parlant de documental de creació, aquell documental que té una mirada, que té una construcció. La mirada autoral, sobre un tema. Projectes, evidentment, que no pornografia res, violència res, que no tingui res de coses promocionals, sobretot que no tinguin cap component, saps que els nous formats de televisió puguin tenir components de talk show, de realities, de TV shows, de magazines, documental pur i duro, vosaltres coneixeu els slots. Si voleu més ajut, nosaltres tenim els EDN, les categories i els slots de diferents canals per saber quins són els vostres homòlegs que tenen els slots per programar. Vull dir, perquè també és molt important per vosaltres com a canal de televisió saber qui hi ha a altres televisions programant en quins slots, perquè és un mercat que va canviant i per tant EDN és un referent important perquè publica aquesta guia estupenda. Jo no tenia res més. Jo volia, si us voleu fer preguntes, anem bé de temps i ara com volíeu empaquetar l'assumpte. Sí? Go. Ja està, l'últim. Has mencionat en algun moment lo de les llengües, però no ha quedat clar, em sembla, quin paper juguen els idiomes. Gràcies. Mira, perfecte. És que ho estava buscant, usualment tinc un dolor vermell i m'assenyalo les coses que estic en divergència. No el tenia el vermell i ja tinc que trobar el blau i no l'he trobat. Estic fatal avui. Però aquí hi havia una discrepància. En el cas del Dalí era claríssim. I en el cas del Comprar, Llançar, Comprar, també. I aquest xip és l'últim de l'últim programa. Ara, en el futur, per tots aquells que ho vull presentar, les llengües ja no puntuen sota cavallo rei lengua puntó. És un valor afegit dintre aquesta part subjectiva de la forquilla. Tenir més llengües és un valor. Com que no t'ho premien per l'altre costat, que només et premien si tens socis de llengua diferent, el tema del productor, ja no val tenir companys de viatge que comparteixen la mateixa llengua, per tant, és un valor afegit que tu arribis a... és a dir, ja no et puntuen llengua com punt objectible com podies tenir països. O sigui, abans podies fer Colòmbia, Argentina, Uruguai, tal i qual, i tenir premio, un puntó, una llengua. Ara aquest punt no és objectiu. Ara és zones d'influència. Per tant, no és puntuable tants caps, tants barrets. Entra en l'àmbit subjectiu. Teniu un Suïssa que no entra, precisament. Suïssa, ojo, perquè els diuen que no entra. No entra com a territori mèdia i no entra com a país que pot demanar l'ajut i com a receptor de l'ajut. Sí que entra com un territori de difusió i benvingut sigui, perquè llavors sí que teniu quatre llengües d'influència que no puntuaran, perquè és subjectiu, objectivament com a punto llengua. Jo crec que, suposo que la idea és que si tu tens una coproducció prou internacional, les llengües són una derivada d'això. Clar. I per tant ja no les valoren. Perquè abans sí que era un punt per cada llengua i un punt per cada territori. Sí, però ara per escrit no hi és. Sí, la manera de valorar ara és bastant diferent. Sí. en aquest programa. Sí. Gràcies per preguntar-ho, però és un bon punt que no ho trobo a tu. Sí. Bé, doncs empaquetem la sessió. Sí, sí. Això és allò, wrapping up. Moltes gràcies, Joan. Jo crec que ha sigut lúdic, és el que té aquestes sessions. Sobretot, moltes gràcies a tots els companys de Televisió Espanyola i Televisió de Catalunya que ens han vingut. Hem fet aquest esforç perquè ens interessava més que res. Perquè veieu que som un key players, que teniu l'oficina mèdia de l'equip proper, però que us faci falta, perquè és un triangle, juntament amb el sector castellà, que és els productors i que tard o d'hora
ens hem de trobar per aquest projecte que és paneuropeu. Moltes gràcies per haver vingut, acceptat la invitació. Estem, ens veiem pel camí. A tots vosaltres per venir. Agraïment en els COPROS, que és l'SDE. Estem englobats en aquestes sessions d'informació. Gràcies, Maria. En aquest sistema de coproducció d'informació que fa el meu company Iga García d'empresa, amb el qual ens acarona i ens dona l'aixopluc en aquestes sessions de hashtag Europe Calls d'Apostar Europa, i sobretot, que si no m'ho deixo, la Maria m'ho recorda, els pocs que heu arribat fins al final, relleneu l'enquesta, que us ha semblat els continguts, la valoració, perquè d'això traiem conclusions. Idees, què voleu saber de futur, si us agrada la dimensió, si us agrada el local, si com està muntat, si us sentit atesos, organització, i ho veureu, relleneu-ho i es fa, és un pim-pam. Moltes gràcies i ens veiem aviat. Gràcies a tots.